Trobar el vol idoni cap a la península per poder connectar després amb altres ciutats es torna un mal de cap per a alguns usuaris de l'aeroport d'Eivissa. Hombre, pues las conexiones son horribles. Yo que soy asturiana, pues imagínate. Tengo que cogerme un vuelo a Barcelona y hacer una escala allí. A voltes trobes més a Barcelona que a Madrid o segons el que t'interessi pot ser una mica incòmode. Son totalmente insuficientes. Totalmente insuficientes en verano, en invierno y en cualquier época del año, sobre todo desde donde yo vengo, que es desde Asturias. Son escasas. Tenemos que ir a Madrid o Barcelona siempre, vamos a La Coruña nosotros. Sobre todo en invierno hay pocas conexiones. Lo que echo de menos son más vuelos a Europa durante el invierno, porque en verano hay muchos, pero a las capitales de Europa o ciudades grandes pues no es tan fácil volar. Es reclama més freqüència de vols cap a la península i més connexions directes amb Europa. Anglaterra, Itàlia, França, Holanda i Suïssa són els països als quals es pot volar sense escala a l'hivern. Alemanya, proveïdor històric de turistes, per contra, no disposa d'enllaç directe amb l'illa. En aquest és el que estem treballant. Així com ja s'ha aconseguit que hi ha connexions amb altres mercats, de fet, l'any passat va ser la novetat, que amb aquests nous vols que tenim ara, que comptem durant l'època d'hivern, estem molt a l'espera d'aquest mercat alemany també s'animi i puguem tenir aquestes primeres connexions tan desitjades. Recordem, a més, que la fallida de la companyia Niki, filial d'Air Berlin, posa en perill també la reducció de connexions aèries per a la temporada d'estiu entre el país germànic i l'illa.